40-0 amb la Laia de Barcelona. Laia, bona nit. Que parla en castellà. L'Eduardo. L'Eduardo, exacte. Doncs era per dir-li una cosa, que tinc una mica més d'educació a l'hora de tractar la gent. Ell està dient que Catalunya i Espanya és el mateix, no? O que sí, Eduardo? Estàs dient que Catalunya i Espanya som una sola nació. Sí, jo veig que tots sí. Els tertulians estan parlant en català, sí. I també saben el castellà. Aleshores, la meva pregunta és la següent. Si Catalunya i Espanya és una nació, parlem català i parlem castellà, com que en un debat d'aquest tipus no tens una mica de consideració i parles una mica la llengua catalana? A mi faria molta gràcia escoltar-te, val? Aleshores, també no tinc dignis quan un espectador, aleshores, doncs, entra en el debat i aleshores diu les seves opinions i utilitza adjectius que no són macos. Aleshores, la veritat és que m'agradaria que escoltar-te simplement una conversa en català, 5 minuts, i llavors doncs, veure com actues, com parles. No sé si saps parlar català, no ho sé, però bueno, ja que estem dintre de Catalunya i Espanya, doncs a veure com ho fas, a veure com rebats. I la veritat és que nosaltres, els ciutadans, estem molt i molt cremats amb el PP. Molt. I bueno, jo no tinc cap inconvenient si la Laia em vol que parli en català durant una estona, després tornaré a parlar en castellà perquè parlo en l'idioma que és, evidentment és part de Catalunya, també és un idioma propi de Catalunya, és el castellà, i ho parlen milions de persones i evidentment és l'idioma oficial de tota Espanya. Sé parlar el català, si vol també podem parlar en anglès, si vol, que també m'agradaria que a les escoles molts nens poguessin parlar l'anglès de manera com parlen altres països d'Europa, i que no ho estem aconseguint perquè l'educació també a Catalunya no s'està esforçant en els temes que s'hauria d'esforçar. Però si vostè li fa, no sé, si li agrada que jo parli en català, evidentment ho sé parlar, em dic Eduardo perquè em dóna la gana, els meus pares van dir que em digués Eduardo, però quan una persona es diu Oriol, doncs no el canviaré el nom, per exemple, i si vol parlar en català, doncs que parli en català, i això és la llibertat. Si aquesta espectadora doncs, entén que jo haig de parlar en català, jo crec que no entén la llibertat de la manera que s'hauria d'entendre, perquè els catalans tenim dues llengües, que són les llengües que es parlen al carrer des de fa molt de temps, i jo crec que jutjar una persona per si parla en un idioma o un altre no és un tema que sigui el més adient, però si vostè li feia pues aquesta joia de que jo parlés en català, pues ja he parlat una estona, ara torno a parlar en castellà, perquè jo m'expresso en castellà on vull, i on vull m'expresso en català. Jordi. Gràcies. Jo voldria dir que aquesta senyora segurament és víctima de dècades d'enginyeria social nacionalista, identitària, que sí que ha generat odi en certs sectors de la població i que exigeixen doncs, devoció a la pàtria en lloc de defensar la llibertat de les persones de triar la llengua en la que volen parlar o tantes altres coses, no? Simplement hauríem de començar a valorar més la llibertat de les persones i no fer aquestes exigències, no? De en quina llengua ha de parlar algú o no ha de parlar algú. Això m'ha semblat una trucada absolutament lamentable i no volia deixar de dir-ho. Martí, vaja. Quan em sembla que l'únic que demanava era una mica que els qui s'omplen la boca a l'hora de parlar de convivència de catalans espanyols, espanyols i catalans, doncs també practiquin de tant en tant la convivència lingüística com un fet de normalitat en un... Ara, si a partir d'aquí interpretem que aquesta noia, la Laia, és víctima de l'adoctrinament nacionalista... Jo no dic adoctrinament, quasi mai ho dic. O quina paraula? Jo parlo directament enginyeria social i identitària. Que sona millor, sí. Identitària. No, molt més sinistra, perquè és el que és. Però en tot cas, jo he entès la seva petició en aquest...